La música per a mi ho és tot. Tot el que forma part de la meva vida està envoltat de música. Diguem que la música és l'eix vertebrador, no? de la meva vida. Els meus inicis en el camp musical van ser un poc a trompicons. I dic a trompicons perquè jo no volia estudiar música i mon pare va ser el que quasi me du de l'orella al musical d'Alcàsser i tu t'apuntes a música. I això fa un grapat d'anys i gràcies a això soc avui en dia el que soc, simple i llanament. Tens que dedicar-li moltes hores, això sí que és de veres. Jo, per exemple, més que un treball o una afició, la meva vida és 100% música. 100% música. Aleshores, què és la música? La música és la vida. La vida és música. La meva faceta de director ve de participar en concerts d'orquestres professionals i veure de quina manera se treballa i la passió que derrotxen aquestes persones al dirigir. Dirigir per a mi és com dibuixar la música en els gestos i en les mans. I la veritat és que és de les poques coses en les que realment sent passió. Una volta estic dirigint, estic en el meu món i estic escoltant els diferents instruments i un poc és dibuixar la música. És difícil d'explicar les sensacions que uno té quan està dirigint. No tenim que oblidar-se mai que la música és sentiment. Aleshores, el que estàs un poc impregnant d'aquest sentiment o d'aquest caràcter o d'aquesta força és el director, no? Un bon director té que dominar la música, té que saber moltíssim de música i té que saber en tot moment en quin lloc està i saber quina agrupació té entre mans. En el meu cas, en concret, comencé a fer classes de percussió al 2007 en l'Escola de Música de la Unió de Catarroja i en la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser, la meva banda. Mentrestant, estudiava percussió al Conservatori Superior de València. Això suposa un estudi constant i és difícil. És difícil que els xiquets deixen apartat un poc el que és els jocs per a ficar-se a estudiar i moltes voltes tenen que tindre molta disciplina per a poder-ho fer. Toquem des del principi, vale? La cosa més important és que el xiquet vinga content i vulgui seguir fent un curs més, no sé, motivació per
per tocar, no? El que passa és que les classes normalment són individuals. Al ser individuals costa més i no es fomenta, per exemple, l'estudi en grup. Una de les opcions que solen motivar i agradar molt és crear grups de cambra. Estaria molt bé que fer-ho molt més exagerat de lo que estem fent ara, ¿vale? Jo no puc fer en el piano. Puc fer-ho, vosaltres sí, ¿vale? Però que siga molt exagerat, ho estem fent per un poquet, molt més exagerat, ¿vale? 3 i... Als pocs mesos d'entrar a formar part com a mestre de percussió a l'Escola de Música d'Alcàsser, vaig creure convenient formar un grup o un ensemble de percussió per a treballar les obres pròpies de la literatura de percussió. Es ficar-me en marxa i batejar-me el grup com a Pertrusca Grup de Percussió, que enguany, el 2014, celebrem el 5è aniversari. La finalitat del grup no és una altra que dotar als alumnes de recursos i d'eines per a que puguen abordar pràcticament qualsevol partitura, tant dins de la música clàssica, que entenem com música clàssica, com fora d'ella. Hem interpretat obres de molts tipus, de temàtiques molt diferents, i era perquè en un principi la idea que jo tenia era d'educar musicalment als alumnes i tocar música de Stravinsky, de Bartók, per exemple, i que pogueren apreciar el major número de gèneres musicals. Aleshores, el que fèrem va ser treballar pensant en el concepte de concerts temàtics. La idea era, quants més estils musicals treballàrem, molt millor. La secció de percussió de la banda simfònica, la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser, ha crescut, ja que els alumnes del grup de percussió formen part d'aquesta secció. Ahí està l'evolució, no? Un xiquet que comença fa 5 anys tocant negres i corxers i ara, en 5 anys, podem veure que poden afrontar i defendre dignament Carmina Burana, que és una obra amb cor, solistes, en 2 pianos. Aleshores, crec que l'evolució del grup és esta. D'ací el que va ser l'any que ve, la veritat és que no ho sé. Va eixir la idea d'ofertar una assignatura per a xiquets entre 3 i 7 anys, que al curs de percussió de Vila d'Alcàsser es nomenava Jardí amb baquetes, i a l'Escola de Música l'assignatura que hem ofertat es diu Sensibilització rítmica i musical. Els exercicis un poc que més treballem a l'assignatura, sobretot és el moviment, les audicions, escoltem tot tipus de música, veiem aquestes audicions i després un poc eduquem per a que després de passar per aquesta assignatura puguen abarcar d'una millor manera el solfeig que es dona a l'Escola de Música. Són activitats molt amenes i són activitats vives. El que hem tractat des del primer moment és que els alumnes s'ho passen superbé. Que ballen, que voten, que correguen, que toquen un instrument, que toquen un altre, que puguen cantar, que puguen dibuixar el que estan sentint. El que més m'impacta de treballar en xiquets xicotets és l'energia que transmeten.
i és fer la classe i eixir i estàs al 100%. Deixem el rítmic? No, així no hi ha retorn, Nico. I estem una hora fent classe, però és que n'hi ha moltes voltes que tens que dir-los anem a replegar, perquè si no estaríem així fins que es fera de nit. És un xoc per a ells. A qui no li agrada jugar? En tot aquest camí he tingut una companya que ha estat sempre al meu costat. Ella és la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser. Aquesta societat la forma moltíssima gent i no vull nomenar a cap persona pel simple fet de no oblidar-me de ningú. Però el que està clar és que sense ella jo no estaria parlant ara mateixa perquè segurament no seria ni músic. Ella va ser la primera que em va veure a l'any 1996 i va veure com mon pare em va dur quasi de l'orella a estudiar classes de música per primera volta a la meva vida. Em va impregnar de tal manera i en tan poc de temps que vaig notar en aquest moment que la música passaria a un primer pla a la meva vida. Agraïsc molt sincerament a totes aquelles persones que m'han apoyat al seu moment o m'estan recolzant a l'actualitat, tant dins com fora de la societat musical. Per dur endavant tants projectes fa falta moltes ganes i molta il·lusió, però el que també és molt important és que la gent que t'envolta crega en tu i estigui disposat a arriscar-se en nous projectes. A ells i a tota la meva família per estar sempre al meu costat, gràcies, gràcies i gràcies.